Aquest estiu, l'obra pictòrica de la francesa, instal·lada a Ceret, Ans Amor, es pot visitar a la sala d'exposicions del Cortalet del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Zamó, que ja va exposar al parc l'any 2012, ha titulat la mostra Animals de Catalunya. Alors, c'est de la peinture animalière. És pintura animalista. Jo pinto els animals de la regió, tant de la Catalunya Nord com Sud, i m'inspiro en la natura que m'envolta. L'Anne utilitza la tècnica de l'oli i normalment pinta al seu taller. Vinc sovint als Aiguamolls perquè m'encanta aquest lloc. Faig fotografies d'ocells, de papallones, d'insectes, perquè ara m'interessen molt els insectes. Aquesta exposició romandrà instal·lada al Cortalet fins a l'11 de setembre. Per tant, teniu tot l'estiu per poder visitar-la.